M'escolteu bé? Sí, ara sí. Bé, bon dia. El meu nom és Guillermo Gaspar. Jo vinc del sector hoteler, soc quarta generació de família hotelera i tota la meva, tinc 43 anys i la meva vida professional al principi sempre ha estat al costat del sector hoteler. La sessió aquesta és parlar una miqueta de la innovació i dintre del sector travel o hoteler. I jo crec que al sector travel la innovació barra tecnologia sempre ha existit, hi ha hagut moltíssima i de fet són dels sectors que més tecnologia hi havia, perquè probablement vosaltres la primera reserva online que vareu fer va ser la compra o la reserva d'un hotel o d'un avió, però sí que és cert que dintre del que parlem dintre de producte i del servei del sector hoteler de l'habitació, per mi la innovació no hi havia massa innovació, és a dir, sempre es parlava d'una habitació, uns metres quadrats, doncs, que es venien per 24 hores o per 2 dies, per 3 dies, per 4 dies. Doncs fa 9 anys vaig conèixer el meu soci, el Cristian Rodríguez, som dos fundadors. Jo estava amb l'empresa familiar, treballant al sector, i el meu soci, o el que ara és el meu soci, ell volia parlar amb un hoteler i li volia fer una pregunta una miqueta incòmoda, i és el per què per què una habitació, la mínima estada d'una habitació d'hotel són 24 hores. De fet, són 22, doncs perquè el check-in normalment és a partir de les 2 de la tarda i el check-out és abans de les 12 del matí. I jo, que porto molts anys al sector hoteler, no vaig saber donar-hi resposta, o una resposta raonada de per què no el sector hoteler oferia aquest tipus de producte. Vàrem començar a investigar i a veure si hi havia algú al món oferint aquest tipus de producte i vàrem veure que no hi havia cap cadena hotelera o cap dintre del sector hoteler que oferia aquesta flexibilitat, però tampoc hi havia OTAs com Booking, Expedia, canals de reserva que oferien també aquesta personalització a l'hora de fer una reserva d'hotel. I vàrem començar Buyhours, que som encara avui la primera i l'única plataforma al món que ofereix la possibilitat de reservar un hotel per hores, amb el que suposa el concepte. De vegades jo si faig una pregunta aquí probablement què us ve al cap si us dic hotel per hores, el 90% de la gent té la percepció de sexe. És el primer problema que vam tenir al principi de tot, que quan vam començar a parlar amb els hotels, no, és que volem vendre les habitacions d'hotels per hores. Això, la resposta era no, s'ha fet sempre, però més per motels o per un altre tipus d'hotels que no el meu, NH, Barceló, Accor, Marriott o totes aquestes cadenes. Vàrem intentar explicar que nosaltres no volíem estar amb aquest client, no ens volíem tancar amb aquesta percepció, encara que avui tenim parelles, per suposar que tenim parelles, però no era el nostre objectiu, perquè enteníem que hi havia dintre al costat d'aeroports. Ara estava mirant jo a l'aplicació i aquí a l'Empordà no tenim molts hotels perquè és més de ciutat, però tenim un hotel al costat de l'aeroport de Girona. Doncs perquè té sentit, perquè hi ha gent que pot estar a costa de l'aeroport i pot necessitar un hotel per hores. I nosaltres vam oferir creiem que el valor afegit al sector hoteler, perquè el que estem intentant és, al final, fer-li entendre a l'hoteler que té uns metres quadrats, que l'habitació d'un hotel no es pot estocar, és a dir, tot el que no venguis avui no el podràs vendre demà, que si tu pots vendre el teu hotel o les teves habitacions per tot el dia, 24 hores, endavant, però que si tens habitacions buides, podries vendre l'habitació d'una manera diferent. Hi ha molts hotels que em diuen jo és que no vull reduir el preu de la meva habitació. Jo els dic que ells no redueixen el preu de la seva habitació, sinó que estan posant a la venda un producte totalment nou. 3 hores d'hotel, 6 hores d'hotel o 12 hores d'hotel no és el mateix que un dia normal o un dia sencer. Bé, avui en dia la companyia estem en més de 26 països, pràcticament us diria que a Europa, Latinoamèrica i a Middle East, amb més de 4.000 hotels de contractació directa. Com us deia abans, treballem amb NH, treballem amb Barceló, treballem amb cadenes com Hilton, Marriott, Accor, tenim el W de Barcelona. És a dir, tenim molts hotels de cadena internacional, però també tenim molts hotels independents. Aquí tenim l'hotel de Vichy, que aquí també el tenim. I ara crec que m'estan escoltant. Ara.
Doncs tenim aquests més de 4.000 hotels dintre d'aquests 25 països i la veritat és que aquest any doncs, voldríem obrir als Estats Units. Crec que és un repte molt important per nosaltres i crec que ara estan preparats. No? L'empresa, com dèiem abans, som 2 socis, el Cristian i jo, que estem des del principi. Som unes 50 persones, tenim una oficina a Mèxic per intentar millorar, i ho vam decidir fa 2 anys també, per l'entrada d'un inversor mexicà. Moltes vegades el finançament, i després podríem entrar en un col·loqui per qualsevol pregunta que podem tenir, però també de finançament, doncs evidentment les empreses de vegades s'han d'adaptar al producte o al seu servei al finançament que reben, i nosaltres vàrem aixecar una ronda de finançament amb un mexicà, de fet 2 mexicans, i vàrem decidir que volíem estar a prop dels diners que ens arribaven de finançament, però també tenia sentit. Vàrem obrir l'oficina a Mèxic i ara que n'hi ha 8-10 persones a Mèxic, des d'allà es porta tot Latinoamèrica. És cert que des d'aquí d'Espanya es pot fer, i avui amb tecnologia moltes coses, però hi ha una certesa que és la diferència horària. Aquestes 8-9 hores que hi ha de diferència compliquen molt la gestió comercial o de captació de producte amb tot Latinoamèrica. Aquí no hi ha les dades del 2021, però ja les tenim pràcticament, i també una petita menció al Covid. Nosaltres no som una empresa post-Covid i no tenim res a veure, portem 9 anys treballant, però sí que és cert que el Covid és curiós que ha afectat moltíssim el sector travel, ho sabeu perfectament, si algú aquí vinculat al sector hoteler s'ha afectat moltíssim, sobretot al principi, els primers 3 mesos que vàrem estar confinats, evidentment els hotels estaven tancats, no podíem sortir de casa i va ser molt, molt complicat. Però després del confinament aquest més estricte, nosaltres el 2020, la segona part de l'any del 2020, el segon semestre, i aquest 2021 hem fet un nou rècord. I per què l'hem fet? Primer, els hotels tenien més habitacions buides que mai, i encara avui estan patint i tenen moltes habitacions buides. Com nosaltres els ajudem a vendre aquestes habitacions buides, doncs ens donaven molt de producte. I segon, hem sabut explicar a la gent que els hotels de la teva ciutat, parlem de Barcelona, parlem de Madrid, parlem de Bogotà, m'és igual, doncs que no són espais només pels turistes o per la gent de fora. I més quan hem estat confinats, que no es deixaven sortir, ni viatjar, ni fer res, que a Barcelona, el cas de Barcelona és claríssim, doncs que els restaurants estaven tancats i que l'únic espai que va començar a obrir al principi eren els hotels. Doncs vàrem fer a nivell de màrqueting una captació, dir a la gent de Barcelona que pots anar a sopar i quedar-te a dormir unes hores a un hotel de Barcelona i que era pràcticament l'única activitat que podies fer. I hem obert els hotels de la ciutat a la gent de la ciutat. Aquí sí que és cert que són parelles, però al final els hotels estan molt, molt encantats amb nosaltres, estan molt contents i prova d'això és que totes les cadenes hoteleres cada cop ens donen més i més hotels. Nosaltres tenim 3 verticals de negoci i la veritat és que nosaltres, si bé vam néixer com un marketplace, com una OTA, com un Booking o un Expedia, durant el Covid ens vam adonar que teníem que desenvolupar i teníem que aprofitar que estàvem a casa i confinats i vam posar el departament d'IT de desenvolupament a treballar amb el que és el Buy Direct o el B2B. El B2B nosaltres el que hem fet és teníem uns 4.000 hotels que venien un producte a la nostra plataforma, al nostre canal. Això no dins del sector hoteler, però en general. Una empresa mai té que tenir un producte amb un tercer, que un tercer que el vengui, si ell no el pot oferir directament. Normalment les empreses sempre tenen un control directe de tot, el tenen que oferir ells, i després hi ha gent tercers que ofereixen el mateix producte. Què ens passava? Que si tu anaves a un hotel a Madrid, a un NH, i feies una reserva per Buy Hours de 3 hores, si t'agradava el producte i anaves a la recepció o volies tornar a fer això a NH, no ho podies fer. Perquè NH, dintre la seva web, no té la possibilitat de reservar per hores. Probablement perquè és més complicat de totes les empreses que hi ha darrere, doncs no ofereixen aquest servei. Què hem fet? D'una manera molt simple, dins dels nostres hotels, que hem fet l'eina, un widget, un white label, molt senzill, perquè puguin tenir la possibilitat de vendre dintre la seva mateixa web al seu client directe l'habitació per hores.
En definitiva, estem creant la nostra mateixa competència, perquè abans no teníem competència i ara estem dient a les nostres cadenes que puguin vendre el mateix producte. Però crec que és important tenir el control absolut de la microestada que diem i volem ser nosaltres els que oferim als hotels la possibilitat de fer-ho. I també vam incloure el tema de les sales de reunions. És a dir, no només habitacions, no convertir les habitacions en sales de reunions, que jo crec que això no té sentit, sinó les sales petites de reunions. Avui en dia, el 2021, si tu vols reservar una petita sala de reunió per 6, per 8 persones, no hi ha cap cadena hotelera al món, i si algú coneix algú que m'ho digui, que tu puguis reservar a la seva web, però ni Hilton, ni Marriott, cap ni una sala de reunions de manera online. El que es pot fer és un request, una petició, i després una persona et contestarà. Però tu no pots reservar de la mateixa manera que reserves una habitació, que tens una confirmació online al moment, tu no pots reservar una sala de reunions per 4 persones, per una reunió. Nosaltres els hi donem la tecnologia perquè per nosaltres és el mateix vendre una habitació per hores que una sala de reunions. I què arribarà, probablement molt aviat, de la nostra mà? Accés a l'espa, accés al fitness, un accés als hotels més vacacionals, a la piscina, al beach club. És a dir, que tots els serveis que té un hotel que siguin susceptibles de poder-se vendre per hores, nosaltres volem estar allà oferint al nostre canal, però també donant la tecnologia a l'hotel perquè ho pugui fer. I després, per mi, és la meva aposta personal, és el B2B2C, que crec, és una cosa que està inventadíssima, però jo crec que Vallauer s'anirà molt bé o creixerà molt amb aquest nou vertical, que és, clar, el problema del B2C dels marketplaces és que són molt intensius en capital. És a dir, tens que invertir molts diners perquè tens que captar tu directament al client i al final, clar, doncs obrir als Estats Units pots invertir, però és que moltíssims milions d'euros. Llavors, la manera d'intentar evitar dependre tant del B2C és el B2B2C, és a dir, donar-li a tercers la possibilitat via API que es connectin al teu producte i que el venguin. Un dels acords importants que hem fet ara fa 6 mesos, que encara no hem començat perquè estem treballant amb la connectivitat de les APIs i demés, que no són senzilles, és amb Sabre. Sabre és la competència d'Amadeus. Sabre et diria que als Estats Units és la principal empresa o el software que els dona a les agències de viatges la possibilitat de reservar un avió, un hotel, un cotxe, el que sigui. Sabre, a partir del gener, tindrà dintre del seu software les habitacions per hores, és a dir, nostre producte. Per tant, nosaltres ja tindrem més de 70.000 punts de venda, més de 70.000 agències de viatges que podran vendre, oferir als seus clients el nostre producte. Però també el dilluns farem un comunicat que hem arribat a un acord, per exemple, amb AXA, la companyia de segurs. Doncs AXA ha inclòs dintre de la companyia, però també amb partners, el producte d'habitacions per hores per quan tens algun problema de viatge o el que sigui. I això és una miqueta els 3 verticals que monetitzen de manera totalment diferent. Un és més tradicional, com és el B2C, que és com Booking o com Expedia, és a dir, una comissió que li cobrem a l'hoteler. L'altre és més un fixe que cobrem per mes, més un petit variable per transacció, i l'altre és un revenue share, és a dir, compartim el nostre revenue amb el partner que es dedica a fer la venda. El nostre futur, doncs, ara estem, el que deia abans, obrint als Estats Units, 2022. Abans, segurament, tancarem una ronda de finançament, una altra, per desgràcia, jo crec que és el principal mal de cap dels emprenedors, el finançament, però forma part de la nostra feina. I ara estem tancant una ronda de finançament i hem aixecat 14 milions fins a la data, fins avui, i estem intentant fer una nova ronda per obrir als Estats Units, desenvolupar el mercat dels Estats Units, per continuar invertint moltíssim més del que hem fet amb IT, amb tecnologia, doncs per estar a prop dels hotels i demés. I després també no descartem, hi ha petits players al sector, doncs fer alguna operació d'adquisició d'algun player que crec que per si sol no podrà continuar i ja se'ns han apropat ells mateixos per fer algun tipus d'acord.
En definitiva, i com a última, i després sí que m'agradaria entrar en una miqueta en conversa o en col·loqui, si teniu alguna pregunta, però en definitiva nosaltres volem estar al mig de l'equació de la microestada, és a dir, ser cada cop més una travel tech, no ser una OTA, com us deia abans, i tenir la connectivitat amb l'hotel, tenir tota la connectivitat amb, ja siguin les empreses que estan directament amb les cadenes hoteleres, però també amb la distribució. Llavors, nosaltres volem estar molt forts del costat de l'hoteler i a partir d'aquí que el nostre producte el vengui qui vulgui. Un altre exemple és Rappi, que és una app que probablement aquí no es coneix, però tothom coneixeu Glovo, aquesta sí, doncs Glovo és un exemple, però no ha pogut entrar a Latinoamèrica perquè està Rappi. I de fet Rappi és molt més gran. Rappi fas pagaments, fas reserves de delivery i tot el que és Glovo, però a més fas travel, o sigui, pots reservar el teu bitllet d'avió, el teu hotel. Doncs Rappi, que té, doncs, no sé, són 6 milions d'usuaris diaris, a partir del febrer, dintre del vertical d'hotels que té, hi haurà un que és hotels per hores, que es connectarà amb el nostre producte per vendre als seus usuaris. Clar, nosaltres tenim avui en dia, ahir estàvem fent el repàs una miqueta de l'any, tenim unes 8.000 habitacions al dia a Vallagües a la venda, al nostre sistema. Evidentment, cada cop hi tenim més. Jo no sé què passarà en el moment que tinguem Sabre, Rappi, encara que no sigui venda directa, però crec que podria arribar a Latinoamèrica, que tenim uns 1.500 hotels a Latinoamèrica, doncs podríem arribar a col·lapsar. Ja ens agradaria, encara que no és el millor, però ens agradaria col·lapsar, és a dir, trencar l'estoc i vendre tot el producte, perquè seria la millor senyal que, evidentment, que té sentit. I fins aquí, anat ràpid, però m'agradaria, si més, entrar en alguna pregunta, ja sigui d'emprenedoria en general, del sector hoteler. Hola. La història és llarga, perquè com bé dius, soc quarta generació. De fet, nosaltres ara amb els meus germans encara tenim hotels a Barcelona i la cinquena generació s'està apropant ja. I el meu pare encara està actiu, a la seva manera, dintre del sector hoteler. I en principi era molt complicat. Jo soc el quart de 5 germans. Clar, per mi, jo sempre tenia l'emprenedoria al cap. I més, jo crec que aquí a Catalunya, el tema de l'hereu, que sempre ha estat, i les empreses familiars ho tenen molt marcat, doncs jo tenia molt clar que a mi m'agradava molt l'empresa familiar, però tenia la inquietud de, escolta'm, a mi m'agradaria algun dia continuar ser soci de la meva empresa familiar, però portar innovació i o tenir alguna idea. Primer és les ganes de fer alguna cosa. Després és on puc fer jo coses, on jo conec millor el mercat. És a dir, jo hagués emprendre el tema de sabates, doncs probablement no podia fer molta cosa, però dintre del sector que jo l'he mamat des de petit, doncs té més sentit que pugui fer alguna emprenedoria. Al principi va ser molt complicat. El meu pare és una persona de molt caràcter i quan jo el primer dia li vaig insinuar que potser deixava l'empresa i tal, no em va fer cas. És que no em va escoltar, com si no existeix. Va passar el temps i de fet jo tinc una anècdota molt divertida que l'explico de tant en tant. Clar, abans ho parlava de la percepció del sexe de Vallagües. La meva mare, després del papa de Roma, és la persona més catòlica i més cristiana d'aquest món. I clar, jo al principi vaig estar una miqueta amagat. De fet, el Cristian, el meu soci, quan van començar, ell és més qui donava la cara i jo li donava tot el coneixement del sector hoteler i el networking i de més, però jo estava més amagat. Els primers any i mig, 2 anys, jo vaig estar més amagat.
I de fet jo me'n recordo un dinar a casa dels meus pares el diumenge, en família, tots els germans i tal, on la meva mare ja es va parlar una miqueta de Vallauers, a Barcelona i tal, i la meva mare va dir, no? Doncs, escolta'm, he sentit parlar aquesta setmana una nova aplicació, no sé què, d'hotels per hores i tal, i demano i exigeixo que la nostra empresa mai col·labori amb aquesta empresa perquè això em sembla vergonyós, que els hotels ara es venguin per hores, perquè això, clar, jo estava allà a la taula que la meva dona va començar, vaig amagar i de fet jo pensava, calla, ja arribarà el moment de... I el meu pare va dir, doncs Guillermo, tu, explica-li, no? Tu tens... I jo què? I tu no coneixes el que... Ah, sí, el conec. Clar, estava parlant que jo era el 50% de la companyia, i l'altre era, no que el coneixia, és que jo estava a l'empresa. Però clar, al principi, dintre de les empreses familiars és molt complicat. És molt complicat i cada empresa familiar és diferent. ¿Vale? Però jo sempre crec que al final la innovació té que arribar dintre del sector, amb l'ajut d'una persona de fora. Jo probablement, sense el Christian, mai hagués arribat a pensar doncs, per què un hotel no es pot vendre per hores. Una cosa tan òbvia. Però probablement el Christian, sense el coneixement que jo puc tenir d'operacions, del sector hoteler, el networking, probablement no hagués tingut la possibilitat de desenvolupar la companyia. Llavors, per mi és, clarament, jo diria a la gent que està en situacions semblants que ho posin sobre la taula i que intentin innovar o emprendre el seu sector, el que coneixen, perquè és molt més ràpid. Però és cert doncs, que és complicat, però clar, no hi ha un consell aquí, perquè cada empresa i cada família és que és impossible arribar, no, a arribar a un consell amb això, perquè totes les famílies i empreses són diferents. Quan parles de client, clar, nosaltres tenim dos clients. Els hotels o l'usuari? Els hotels. Bé, nosaltres, amb aquest tema de competència, amb els hotelers, nosaltres, jo sempre dic, i al principi de tot, jo vaig parlar amb un molt bon advocat i em va dir, posa'ls-hi, perquè érem els únics, una clàusula d'exclusivitat. Jo sempre m'he negat, primer perquè soc hoteler, i crec que no es pot obligar l'hoteler o no es pot bloquejar l'hoteler que vengui un producte amb un tercer. ¿Vale? I jo sempre penso que això és la millor manera d'evitar això, és fer les coses ben fetes i estar al costat de l'hoteler, escoltant l'hoteler, donar-li eines que estiguin ells més contents. No? Que el software que utilitzen els hotelers, que al final jo he estat molt darrere, doncs pel desenvolupament està pensat per un hoteler. Per tant, hi ha moltes coses que els agrada bastant. No? Llavors, nosaltres no podem evitar que vagin amb la competència, tenim molt poca competència. Hi ha una empresa francesa que es diu Dayus, però que ells el que fan és durant el dia només. Nosaltres oferim 24 hores de check-in i 3, 6 i 12 hores, amb diferents preus dels 3, 6 i 12 hores. Ells l'únic que fan és de 10 del matí fins a les 6 de la tarda, és a dir, durant el dia. I jo no vull dir això, i més que ens estan gravant, però ells estan més enfocats amb les parelles, jo crec, perquè només és una franja horària, no demanen... Mira, una cosa molt senzilla que a nosaltres, als hotels, els agrada molt. Nosaltres, encara que vam perdre bastant de conversió amb els usuaris, si tu vols fer una reserva a Vallauers, tens que posar la teva targeta de crèdit. Per tant, garantir la reserva a l'hotel, en cas que hi hagi un no-show, nosaltres podem pagar l'hotel perquè tenim la targeta de crèdit del client. I, a més, dintre d'això que parlàvem abans d'evitar aquest client més brut, per dir-ho d'una manera, de sexe, vàrem trobar que era una petita barrera que els clients que volen anar per aquest tipus de servei no volen pagar amb targeta de crèdit, volen pagar amb efectiu i no volen deixar rastre en cap moment de la seva transacció o de la seva reserva. Doncs nosaltres hem obligat als clients, als usuaris, que per fer una reserva dintre de Vallauers tenen que posar la targeta de crèdit. Però al final és intentar escoltar molt a l'hotel i
i cada cop innovar, i fixa't que això que parlàvem abans, però crear la nostra pròpia competència. En el moment que jo he anat a l'hotel i escolta'm, ja tens l'eina perquè venguis a la teva pròpia web el mateix que estàs venent a Vallauers. Això tindria que haver arribat d'un tercer i no ha arribat la mateixa companyia. Per què? Perquè volem que no vagi un tercer i tenir control de tot això. Altres sectors? Mira, tenim una marca, vallauers.com, que és molt forta, que és per hores. És cert que per hores tot, no? Quan al principi vàrem començar, al cap de 2 o 3 anys, vàrem tenir la tentació i ho vàrem arribar a tenir signat. Vàrem signar un acord amb Europcar, la companyia de cotxes. I Europcar ens posava tots els seus cotxes i tal per fer el mateix. Perquè Vallauers no sigui només hotels, sinó siguin cotxes. Vàrem arribar a parlar amb Cultra, una empresa de motos que ja hi ha moltíssimes, però Cultra quan va començar per oferir motos. Vàrem parlar amb gimnasos, però no amb hotels. És a dir, què ens va passar? Que el Consell, i aquí els emprenedors sempre volem fer moltes coses, però hi ha un tema molt important, i per això és un bon Consell d'Administració és important, ens va parar, ens va dir, espera, calma, i arribarà. Fem un focus molt clar a l'hoteler, perquè a més l'usuari tampoc, si no l'usuari no sap què trobaran allà, amb l'habitació només al principi, ara hem fet després de 9 anys les sales de reunions, però fem molt clar habitacions, hotel i després ja anirem obrint. Jo crec que en el futur sí que estarem, però a poc a poc. És a dir, s'ha d'anar primer, tenim molta feina encara amb les habitacions, tenim que obrir els Estats Units, tenim que obrir tot Àsia, és a dir, tenim jo crec que encara 3 anys depèn dels recursos econòmics, aquí sí que depèn del finançament, però encara arribarà. Però sí que arribarà. A mi hi ha algunes que són més ràpides que altres, però per mi el tema dels cotxes, a més, amb un acord amb un gran, és que ja ho tens resolt. No, la meva mare... No, sí, clar, ahir no va passar res, perquè ahir al final al dinar va sortir una altra conversa i tal, i ens vam oblidar. I de fet jo quan vaig decidir, parlant amb el meu pare ja al cap de 2 anys, li vaig dir, escolta'm, que vull deixar l'empresa familiar, ja directament ho vull deixar. Clar, el meu pare em va dir, i on aniràs? Jo, bueno, deixa'm un temps, que pensi. A cap de 2 dies, de fet va sortir a premsa, que jo agafava la presidència i el CEO de la companyia, i el meu pare em va trucar. Hòstia, que ràpid vas, tio, com ho has fet? Però t'has fet president d'una empresa. Clar, jo li vaig dir al meu pare, seiem, t'ho explicaré. I llavors vaig dir, és que sou fundador, accionista i tal, i llavors va ser tot més fàcil, no? I amb la meva mare vaig tenir que anar a explicar-li a la meva mare els usuaris que tenim, que és veritat, li vaig dir, mira, i de fet, mira, hi ha una cosa molt graciosa que va fer fa 2 setmanes. Em va trucar la meva mare i em va dir, oye, tu, aquesta aplicació, perquè la meva mare no, encara no, jo he intentat però no ho fa servir. Tens un hotel al costat de Passeig de Gràcia amb diagonal? I jo, què necessites? És que he recomanat el teu servei a una amiga meva que se li ha trencat la caldera i que té que anar a dutxar-se i viu allà. Li diu, ostres, mamà, et dones compte? I diu, no, espectacular. Doncs, diu, ara et busco, li vaig donar un hotel, se'n va anar a fer una dutxa, tal. Clar, a la meva mare li vaig intentar explicar la quantitat de serveis d'hotels, hospitals. Tenim molts hotels al costat d'hospitals. Clar, és que és la gent de Girona que se'n va operar, no el que es va operar, per desgràcia, perquè probablement està a l'habitació de l'hospital, però els familiars, que tu estàs allà i, escolta'm, 3 hores, dutxa, a l'hotel i torno. Aeroports, viatgers, activitats, experiències, però events esportius. Tinc un amic meu que un dia em va trucar i ha fet servir la teva aplicació. I, ostres, gràcies, has triat una miqueta. I on? I dice, no, a Londres, se'n va anar a veure el Barça, amb el seu pare, que tenia 80 anys, el partit de Champions, era a les 8 del vespre, van arribar pel dematí, el seu pare estava cansat, doncs van agafar 3 hores, a les 5 de la tarda o a les 3 de la tarda, a les 4, una habitació amb el seu pare,
abans d'anar al partit i quan va acabar el partit van tornar a Barcelona. Arriba un moment que en comptes d'estar per Londres donant voltes, doncs probablement el que necessites és 3 hores i per què tens que pagar un dia sencer. Però és que a més l'altre win-win que diuen, no? El benefici per l'hoteler hi és, perquè és una habitació que la pots vendre un altre cop per la nit. Per tant, bueno, hi ha molts casos d'ús i la meva mare ara està molt contenta i la veritat és que ho ha entès i també jo li dic de tant en tant, jo li dic, clar que tenim parelles, faltaria més, però si no fos per això jo no estaria aquí avui, no? Tots estem aquí, perquè... O sigui que... I a més que jo li dic, nosaltres som quarta generació i jo li dic a la meva mare, nosaltres hem tingut sempre hotels i jo li dic, mai un recepcionista, quan ha arribat un client, nosaltres els hotelers tenim... No, escolta'm, el llibre de família no és per saber si és la seva dona. No, això no passa. Nosaltres venem a habitacions i nosaltres mai ens tenim que ficar, doncs, què passa dintre de l'habitació, no? Alguna pregunta més? Hi ha moltíssimes, no? Quan comences al principi hi ha moltes. Però et diria que n'hi ha dos, més una concretament per nostre producte sector, i és el que dèiem, és convèncer els hotels doncs, que té sentit. I fixa't que al principi, com jo no hi era dintre de la companyia, vàrem fer una estratègia que ens va anar molt bé, que és, clar, anàvem a Fitur, la fira de turisme de Madrid, que ja està tothom, i llavors jo anava pels passadissos de Fitur amb el Cristian, jo estava treballant en una empresa familiar, i em trobava un col·lega del sector, d'ENEAC, de Barceló, d'Emilià, del que sigui, i jo me'l trobava i li deia, ostres, què tal, com està, tot no, tot bé, tot bé. Escolta, mira, presento un amic meu, ha tingut una idea, no és dolenta, jo et dic una cosa, jo l'estic fent servir als meus hotels, funciona increïble, estic guanyant més revenue, més no sé què tal, us deixo que parleu i tal. I me n'anava. Perquè, de fet, hi va anar molt bé, perquè clar, si ella, ostres, tu ho estàs fent, et funciona, estàs guanyant, és, per desgràcia, en Espanya, i en general li passa molt, però que si jo li hagués dit que jo participava, malament. Perquè tu al final també ets part de la meva competència, confusió. Llavors al principi també ens va anar bé que jo no estava al dia a dia i vàrem fer aquesta estratègia, però un dels principals problemes al principi era tenir el producte, perquè sabíem que l'usuari el teníem, sabíem que hi havia gent, era una evidència que hi havia gent que si li dèiem que existia la possibilitat de reservar un hotel per hores, hi havia demanda, però el problema era l'oferta al principi. I lligat amb això, el tema del finançament. Clar, nosaltres com a B2C, que dèiem abans, molt intensiu en capital, tens que invertir molts milions d'euros, nosaltres hem fet campanyes de televisió a Telecinco, a Mediaset, de fet Mediaset és accionista de la companyia perquè vam fer el que diuen un Media for Equity amb ells, també l'hem fet amb Itàlia, també hem fet televisió a Alemanya, i clar, el finançament per mi és dels pitjors mals de caps que té un emprenedor, sobretot, ara tu parlaves abans del B2B, no? El B2B no és tan intensiu en capital, i de fet ara hi ha molts inversors que volen invertir només en B2B, en SaaS i en tots aquests models de negoci perquè no tens la intensitat en capital, però clar, nosaltres vam néixer com un B2C i teníem que aixecar molts diners i llavors és un mal de cap perquè al final tens que estar, aquí per desgràcia, dona la sensació que demanant diners. I a més jo no volia, i encara avui, i durant els 9 anys, no volia el que diuen les 3 Fs, però fools tinc alguns, però family and friends no volia. Jo no volia family and friends a la meva companyia perquè, si tenia ganes de fer una experiència meva personal, la trencaria en el moment que la meva família estigués d'accionista i els amics jo no ho recomano a ningú perquè els pots perdre. I el finançament és un tema complicat i encara avui, és un tema que no està resolt, però és normal. Al final, forma part d'una de les feines més importants que té fer un emprenedor, convèncer algú per continuar.
Jo, més que recomanació, perquè no m'agrada recomanar, perquè cada vegada a una persona li passen unes coses que doncs, en un entorn econòmic, social, concret, doncs, que no es pot replicar, no? Per tant, el que va passar de fa 8 anys o 7 o fa 2 o ara, jo cadascú dic la meva experiència. Però jo et diria, primer, i això m'he guanyat bronques, però m'és igual. Jo soc molt crític amb l'inversor nacional, molt crític. I tinc inversors, i els hi dic. Primer perquè a mi em va canviar molt quan el 2015, nosaltres la primera ronda la vam fer el 2013, amb inversors d'aquí, que probablement coneixeu bastant vosaltres, tots els que està a l'ecosistema, i el 2015 vaig començar a parlar amb alemanys, amb suïssos, i vaig fer la primera ronda internacional, no molt gran, i em va canviar tot. La comunicació, la manera que tens que parlar. És a dir, hi ha una cosa molt important que és amb un emprenedor i un inversor, una conversa a l'estranger, en general, és de tu a tu. És a dir, no hi ha un que estigui per sobre de l'altre. I a Espanya jo encara em trobo amb emprenedors, i a mi em fot molta ràbia, perquè jo sóc emprenedor, doncs que ens troben amb inversors i l'inversor agafa una posició de no, escolta'm, ell t'està donant una oportunitat per entrar a la teva empresa. Dóna-li les gràcies. I després, tu, emprenedor, ell t'està donant diners perquè puguis fer créixer la teva empresa. Dóna-li les gràcies. Però els dos us teniu que donar les gràcies. No l'inversor té que estar allà el dia següent per exigir. No, escolta'm, evidentment que tens que buscar un retorn i tens que guanyar diners, però amb un respecte molt bàsic. I això el vaig trobar jo fora d'Espanya. Probablement han canviat. I a partir d'aquí, jo com a recomanació diria, hi ha molt emprenedor, a mi em va passar al principi, perquè dius, vam començar de seguir a fer rondes, i el tema de dilució, que al principi fa molt de mal, però arriba un moment que ja tens que perdre, és a dir, tens que decidir, jo conec molts emprenedors, que em diuen que tenen el 80% i que no volen fer una ronda perquè també és diferent si la necessiten o no. La ronda no és per sobreviure, la ronda és per créixer. Si els diners no són per créixer, no facis ronda, tanca l'empresa. Mai és per sobreviure, és per créixer. I si no necessites diners, doncs evidentment no els agafis perquè perdràs accions. Però jo també et dic, a mi m'agradaria tenir el dia de demà el 2% de Vallauers i que Vallauers valgui 1.000 milions. Prefereixo això que no tenir el 80 i quedar-me una empresa que està aquí, que no creix. Llavors jo crec que al principi has de decidir una miqueta si vols realment apostar, i la meva ambició amb el meu soci crec que la compartim des del principi, que és que volem fer una cosa molt gran. I si no, tanquem, tu. Però no volem fer una empresa que es quedi. No, això està o a nivell global i liderant a nivell mundial tot el tema de les microestades, o no han vingut per una altra cosa. Totalment. La primera pregunta, a nivell de perfils, primer, si tenen coneixement del sector, perfecte, evidentment. És a dir, jo potser és un inversor que tingui coneixement perquè et donarà més networking, més els seus consells són més clars. I nosaltres tenim una cadena hotelera mexicana, que tenen 180 que està cotitzant a la borsa de Mèxic, que jo vaig conèixer en una conversa al president del fundador i em va dir, puc invertir? I jo en aquell moment no estava dalt i vaig dir sí. Perquè per mi també el meu missatge de cara a altres inversors és que una cadena important de Mèxic ha ficat diners a la companyia. Per tant, per mi, coneixement del sector molt important. Dintre del prototip de perfil també, si és un venture capital, si és un business angel, depèn d'on et trobis. Al principi trobaràs més business angels que no
Venture Capital, i aquí sí que, com sempre, per mi, les persones. No és el Venture Capital, és la persona que hi ha darrere. I jo el que sí que recomano és que hi hagi el feeling amb la persona, amb qui està portant aquest Venture Capital, o si és un business angel, que aquesta conversa que deia abans de tu a tu, de respecte, de coneixement, la seva estratègia d'èxit també, si està al principi, si està al final, perquè si no demà tindràs un problema que té pressa per sortir. I amb aquest punt enllaçant, l'últim, per mi és un tema molt important, constantment estan construint aquesta relació. Nosaltres som a Vallaues 38 inversors. A cap table hi ha 38. És moltíssima gent. I n'hi ha molts amb un 0,3, 0,5% del principi. És la meva feina i jo estic parlant amb ells mensualment. Evidentment, mails, que és més fàcil, però reporting, comunicació, agafant el telèfon per WhatsApp, fent conyes. Ahir li deia a un conya que és de l'Atlètic de Madrid, doncs la conya. És a dir, tenir una conversa i una comunicació molt, molt clara, perquè el que passa és que si no després, el dia que necessites l'inversor, si pot posar més diners, o perquè et signi unes comptes anuals, o per lo que sigui, i fa 6 mesos que no parles amb ell, s'emprenya. I és normal, perquè només m'escrius quan me necessites. Jo crec que és molt important la comunicació, és molt important el Consell d'Administració, el board, on nosaltres ara som 5, l'hem reduït. Al principi teníem ja... Era complicadíssim, perquè hi havia molta gent, i quan van entrar els inversors internacionals van anar reduint. Ara al Consell d'Administració som 5 persones. El Cristian, jo i 3 més, que són inversors que han entrat. I aquest és l'òrgan més important d'administració. Llavors aquí sí que és transparència, comunicació constant, tinc un WhatsApp. És que jo parlo pràcticament a diari amb els meus inversors, amb els que ja tinc. I amb els nous, evidentment, també. I a més, quan estàs aixecant diners, hi ha una darrere, al final de tot, l'inversor que vol posar diners, el que fa normalment és parlar amb l'últim inversor que ha entrat. I és evident que el que està hi ha un conflicte d'interessos, perquè no dirà això és una merda, perquè si no els seus diners se'n van a la merda, però sí que li dirà, no? Hòstia, no, doncs, comunicació, tal, és molt important. Sento bé. Des de la teva perspectiva, bancs, inversors, o sigui, aquestes dos grans nebuloses que les escoles de... És que això em fas trampa, però jo tinc 3. Jo tinc els 2 més grans, jo tinc el Sabadell i tinc a la Caixa. Bueno, deixem de gravar, doncs. Deixem de gravar i No, contestes. però et dic, mira, els bancs no és... Jo els tinc perquè tinc del principi, quan vas començar als bancs fa 8 anys i encara avui, els microcrèdits que els pots capitalitzar, això té sentit, està molt bé, però no és un inversor referent. No és el seu core. I encara que volen estar al costat de les empreses, no, el banc a nivell comercial perfecte, però com a inversor, oblida't. Ha de complementar. S'ha de complementar una ronda de finançament, doncs pots agafar un banc que posi un tiquet petit, però és que després no tens no és professional, encara que vulguin. Ni la Caixa ni el Sabadell, amb tots els meus respectes, no són... Hi ha gent molt bona, però no és un venture capital que té una... Ostres, és molt diferent. Tot sumar són diners que van molt bé i està molt bé que arribin, però per mi no és el que diuen el lead investor. El lead investor per mi és molt important. Jo ara tinc un mexicà i, ostres, i encara que hi ha distància i tal, però és un tio, a més un tio de Harvard, de no sé què, amb un cervell, però que és increïble. O sigui, no són els diners, perquè els diners de fet no són seus, són d'inversors. Ell també ha tingut que captar diners. Però clar, la conversa que jo tinc amb ell és que parlem el mateix idioma d'una manera molt ràpida, ell entén la visió, té 40 empreses més. Clar, els problemes també els veu abans i amb estades diferents i és molt important. Jo, per mi, el resum dels inversors és, de veritat, jo soc molt de persones i crec molt en les persones, en la relació humana, i crec que és molt important tenir una bona relació. Perquè si no, el problema sortirà. O avui o demà, però sortirà, segur. Res. Molt bé.
Doncs està bé, havíem dit 5 minuts fa una estona, així que res, moltes gràcies i...